Molt bona nit, un dia més, repetició de la jugada, i és que les temperatures mínimes de nou han estat protagonistes en molts punts del país, fins i tot àmpliament negatives en molts punts de l'interior, però això sí, les màximes durant el migdia s'han recuperat una miqueta respecte a aquestes últimes jornades. De fet, per exemple, la màxima més elevada ha estat a Sort, amb 13 graus de temperatura, fruit de l'efecte fogony del vent de component nord en aquell sector. Algunes d'aquestes mínimes, per exemple, a destacar els 12 graus negatius a Das, 9 graus sota zero a Sort, 7 graus negatius a Espolla, a l'Alt Empordà, i 6 graus negatius a Constantí, per tant, ambient gèlid a primeres hores del matí. Tot això afavorit per la presència d'un cel pràcticament asserenat a tot el territori. De fet, no hi ha hagut cap tipus de nuvolositat durant bona part de la jornada, i aquesta mateixa situació es repetirà pràcticament durant tot aquest divendres. Esperem bàsicament sol, però a primeres hores sí que poden aparèixer alguns núvols alts i mitjans amb tendència a desaparèixer ràpidament, i la tendència és que de cara al vespre o nit, com a petita novetat, es formaran alguns intervals de núvols baixos a la meitat sud del litoral i del prelitoral, però en principi i de moment sense més conseqüències. A destacar la tramuntana, que s'anirà reforçant a l'àrea de l'Empordà. De fet, de nou a l'àrea del Cap de Creus es podran arribar a superar cops màxims de 100 km per hora, i també es reforçarà cap a l'àrea del Pirineu el vent de component nord, sobretot a cotes elevades. Situació marítima més alterada a l'àrea de la Costa Brava i temperatures mínimes amb tendència a recuperar-se respecte a aquesta última matinada. Malgrat tot, encara hi haurà glaçades generalitzades a tot l'interior, i les màximes que es mantindran en conjunt sense grans canvis, però sí que baixaran a l'àrea del terç nord de Catalunya, i aquesta baixada es farà més evident de cara a aquests propers dies, en especial de cara al cap de setmana, quan aquesta baixada serà més important i de nou l'ambient de rigorós hivern serà protagonista. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.